Ara el que calcularem és el mínim comú múltiple. I ho farem de la mateixa manera que hem calculat abans el màxim comú divisor. Agafarem donats dos números, calcularem molts múltiples d'un, molts múltiples de l'altre, mirarem quins són els comuns i de tots els comuns ens quedarem el més petit, i aquest serà el mínim comú múltiple. Doncs vinga, com ho farem? Per començar el que necessitem és calcular les variables, com abans, número 1, número 2, una llista de múltiples i una altra de llista de múltiples, i aquí el mínim comú múltiple. Molt bé, doncs començarem fent la bandereta, assignem a número 1 i a múltiples els valors inicials. A múltiples agafarem que sigui una llista, que la buidarem, que no tingui res. I en canvi, a número el que volem és preguntar-ho. Llavors el que farem és la pregunta i preguntarem, per exemple, digues un número. I el guardarem aquí, que el guardarem mitjançant la resposta. Això ho repetirem i ho farem exactament igual. Aquí direm digues un altre número i ho guardarem a la variable número 2 i inicialitzarem la llista múltiples 2 aquí. Ara, un cop fet això, el que hem de fer és crear un bloc, que el farem de control, que es dirà posa els múltiples de... I ara aquí necessitarem que ens digui el número, ens digui el número num, i el que necessitarem en aquest cas, el que necessitarem és, clar, jo no puc calcular tots els múltiples de número 1 perquè són infinits, però jo com que tinc dos números els quals haig de calcular a mínim comú múltiple, com a molt valdrà la multiplicació d'aquests dos. Per tant, quan em calculi els múltiples, jo li posaré el límit de l'altre, el num 2. Perdoneu aquí, que aquí haig de fer que això és un text. I dic, posa els múltiples de num 1 i num 2, entenc que és l'altre, dins la llista. I ara aquesta llista d'aquí, perdoneu que això ha de ser un text del títol. Això ho fa una mica més gran per veure-ho. I ara aquí li posarem la llista múltiples. Doncs volem que guardi els múltiples aquí. Molt bé. Un cop tenim aquesta llista aquí on posem els múltiples de el número 1 en funció del número 2 i ho posem a la llista de múltiples 1, farem el mateix duplicant i el que farem és intercanviar aquests números que em doni els múltiples de l'altre en funció del segon i ho guardarem a la llista de múltiples 2. Un cop tenim això, representa que a la llista de múltiples 1 tenim tots els múltiples de l'1 fins que val la multiplicació i en altres múltiples 2 fins que val la multiplicació. Doncs vinga, anem a fer la mateixa idea d'abans. Ara a la variable mfm el que farem és assignar-li el valor quin. Abans hem escollit l'1 perquè volíem el màxim i a partir de l'1 segur que era el mínim, doncs ara és al revés. Com que volem el mínim, ens quedarem el valor màxim que pot agafar. I quin valor màxim pot agafar? Doncs justament la multiplicació dels dos números, de número 1 i número 2. I si els que vaig trobant són més petits, són els que em quedaré. Ara anem a fer el mateix d'abans. Per cada element de la llista de múltiples 1, per exemple, per cada element de la llista de múltiples 1, el que farem és mirar si conté pom, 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 si l'altre conté, el tenim aquí, aquest aquí. És a dir, per cada element que jo em mogui de la llista de múltiples 1, miraré si múltiples 2 el conté. Llavors, si agafem un element de múltiples 1 i ja està a múltiples 2, vol dir que és un múltiple i que és comú als dos. Llavors ens el quedarem. Però quan ens el quedarem? Ens el quedarem si el que trobem és més petit que el que ja hem trobat. No com abans que ens quedàvem més gran. Ara ens el quedarem si és més petit. És a dir, el que preguntarem és si, agafarem aquest d'aquí, si l'element que hem trobat és més petit que el mínim comú múltiple que tenim fins aquell moment. El primer cop serà la multiplicació. Si en trobo un que és més petit, me'l quedaré.
Però un cop en trobi un de més petit, què haig de fer? Assignar a MCM, mínim comú múltiple, el valor nou que he trobat, que és element. Llavors, si jo tinc això d'aquí, el que faig és el mateix que hem fet abans, és a dir, ens anem al centre de la pantalla i fem que digui el valor durant 4 segons, per exemple. I com ho farem? Ho farem amb l'uneix. Pim, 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 pim. Digues, el mínim comú múltiple de, aquí hem de posar uns quants, del número 1 i número 2. Fixeu-vos que poso espai cada vegada perquè si no quedarà molt junt. És el mínim comú múltiple que hem trobat. I això és el que ens dirà aquest d'aquí. Vale, ara per acabar de fer això l'únic que necessitem és fer el posa els múltiples i calcular-lo en aquí, que això serà molt ràpid. I com es fa el mínim comú múltiple? Doncs el que hem de fer és calcular. A veure, fem el mateix que hem fet demà, per i igual a... En aquest cas, el que farem és per igual a 2, començarem per 2, fins quin? Fins justament al número 2. Perquè jo faré del 2 fins al número 2, afegeix el múltiple, que el múltiple com el calcularé el múltiple? Doncs el múltiple senzillament el que haig de fer és multiplicar la i pel número 1 amb el que estic treballant i on tu vols que ho guardi? A la llista de múltiples. Però si començo pel 2 vol dir que no agafo el primer, és per estalviar-me una multiplicació. Si jo poso aquí un 1 ja estaria. Però el que podem fer és duplicar aquesta d'aquí, posar-la aquí i el que fem és estalviar-nos una vegada un dels múltiples, que el múltiple és ell mateix. Diguéssim, no té gaire més secret que això. Molt bé, doncs un cop tenim això, si ara executem el programa, què ens passarà? Dic un número. Per exemple, dic el 15 i dic el 20. Què m'ha fet? M'ha calculat. Em diu que el mínim comú múltiple de 15 i 20 és 60, perquè ha calculat tots els múltiples de 15. Ha calculat tots els múltiples de 20. Llavors, ha agafat tots els múltiples fins a quin? Fins al 300. I aquí tots els múltiples de 15 fins a quin? Fins a 300. Doncs ha agafat, ha anat comparant, i quan ha vist que n'hi havia un de repetit, aquest se l'ha quedat i l'ha agafat com el més petit. Llavors aquí, si tenim els petits, tenim el 20, el 30, el 45, tenim que justament 60 és el més petit. Doncs fins aquí el mínim comú.